Un altre tema, potenciar la mobilitat. Lògicament, un dels temes de digitalitzar qualsevol PIME passa per la mobilitat. A mi m'ha agradat diferenciar entre la mobilitat in i la mobilitat out, o sigui, dintre de l'empresa i la mobilitat que es fa servir fora de l'empresa. La mobilitat out, el primer exemple que us poso és ajudar a la força de vendes. És senzillament posar un producte que porten en el seu mòbil o una tablet i que el que fa és potenciar les visites. Amb aquest producte poden seguir una ruta de visites comercials, fer noves comandes, fer vendes directes si es vol, directament el que en diem preventa, o retirar productes, comptar, en el cas de les begudes sé que compten tot el tema dels embalatges i de tots els envasos. Tot això es pot fer una aplicació i potenciem molt la feina d'aquest comercial de carrer, que està venent els nostres productes. En aquest cas posem un exemple de Campo Frío, en concret a l'Inter, que és un distribuïdor aquí a Girona, i que fa servir aquest tipus d'eines perquè els comercials, cada vegada que agafa un comercial nou, instal·lem una nova PDA perquè puguin gestionar aquestes visites, aquestes rutes, aquestes comandes i, en definitiva, saber que hem anat a visitar aquell client, per què ha fet comanda o per què no l'ha fet aquell dia. Sabem que un client vol que només el visitem el dimecres, doncs el sistema et dirà que hi vagi el dimecres. Coses que quan un els ha de portar en una agenda o els ha de portar al cap, a vegades no fallen, però si els aportem aquí en una PDA, doncs això està molt controlat. Un altre tema que també tenim a les pimes és el potencial departaments tècnics, de manera que puguin tenir una aplicació en el mòbil on controlar les hores i els materials que fan servir en qualsevol reparació sense haver de fer papers. El client inclús pot signar dins de la pantalla i tot això se li envia una còpia del parte de feina en el client al seu email quan s'ha acabat la feina. Són petites aplicacions out que jo crec que val la pena comentar. Una altra aplicació que comento ara és la part de control de presència, que avui és necessària i obligatòria. Hi ha unes aplicacions que es posen al mòbil que la gent pot fitxar des d'allà on estigui. Aquestes aplicacions guarden la posició GPS, de manera que sempre sabem des d'on han fitxat, quan han començat i quan han acabat. Per un control intern i per saber on està aquest treballador amb mobilitat, des de quin lloc està fitxat. Un altre exemple que tenim out és tot el tema del CRM, poder portar un CRM al mòbil de manera que gestiones tot el que són els pressupostos, les ofertes, estàs amb aquest client, les trucades, gravar converses, un dia et trobes en un polígon i estàs fent una visita, tocant un botó, te diu, mira, doncs a prop d'aquest polígon tens tots aquests clients, podries fer una visita de cortesia. Tot això, un bon comercial sap que gestionant un CRM i gestionant les feines dia a dia, que aquest CRM proposa després de definir l'embut de ventes, doncs surten més operacions constantment. Si tu ets una mica proactiu amb aquest tema, doncs acabes venent més perquè el mateix programa et proposa visites i proposa feines a fer perquè continuïn les operacions endavant. Què més tenim? Doncs passem ja a la mobilitat in. Per exemple, potenciar la mobilitat de tot el tema de control d'existències temporals que comentàvem abans. Això pot passar directament a comptabilitat el valor d'aquestes existències i això ajuda a la tresoreria també. No és el mateix anar al banc a presentar documentació on el magatzem està buit que una documentació on el magatzem té un cert valor. Per tant, si podem donar aquesta informació financera del valor de l'estoc a preu mig, a preu d'entrada, preu de venda, preu de cost, cada empresa decidirà com vol valorar aquell producte que té en estoc, doncs portant aquesta informació al departament financer, tresoreria, com hem comentat abans, això ajuda molt. Tenir-ho un dia, per tant, qualsevol aplicació d'aquest tipus de control de magatzem és molt útil. A l'altra banda, si disposem de botigues, doncs tota aquesta gestió de punt de venda també ajudarà a que tot estigui més controlat des de la central.